De Madrid al cel. Elevem la passió castellera, portant l'esperit català a cada racó del món. Hola, bona tarda. Tornem a ser un programa més de Madrid al cel, el programa que fem des de Madrid, des del Cercle Català de Madrid i en col·laboració amb els Gatos, els castellers de Madrid, i en col·laboració amb Rap Ràdio, que és per on s'emet aquest programa quinzenalment. Avui tenim uns convidats, com sempre, de luxe. Tenim el Joan Carles Sánchez i el Duart, que són de Saballuts, la colla de castellers de Sabadell, i estem esperant que s'incorpori ara el Mario Sánchez, que és el president, i bueno, anem començant a xerrar per ja anar avançant en el programa. Bona tarda. Bona tarda als dos. Bona tarda. Molt bé. Mira, ja m'està dient el Mario que s'està connectant. Vinga, comencem. Comencem amb tu, Joan Carles. Tu formes part de la junta directiva de la colla. Pel que sé, tu portes temes econòmics, no? De patrocinis i de més. No, jo sóc el cap de colla. Ah, eres cap de colla. Vale, perfecte. I col·laboro amb la junta, sí que portem temes institucionals amb el president, amb el Mario, i algun tema de patrocinadors, però bàsicament la meva funció principal ara mateix de la colla és ser cap de colla. Vale. Quant temps portes de cap de colla? Doncs ara porto un any. Vam entrar al gener de l'any passat i ara estem començant la segona temporada. Els mandats a casa nostra són per 2 anys, sí. Per tant, estem just a la meitat, a l'Equador. Hola, Mario. Hola, Mario. Bona tarda. Molt bé. El Mario, com ja us he dit, és el president de la colla i estem ja començant a xerrar. I bé, és una mica presentar-vos. El Duart també forma part de la colla, és antropòleg, expert en castells, i bé, volem fer una mica de comentari, tot arran de que, com ja sabeu tots, per la festa major del Cercle Català de Madrid, serà la colla convidada a la nostra diada i esperem que ho passeu bé, que us tractem bé, que esperem sempre tractar bé totes les colles que venen. I, teniu bona fama. Perdona? Teniu bona fama. De... Això tractem. Amb el Duart i la seva mare ens coneixem de moltes vegades que han estat assajos nostres i tal, o sigui que ja tenen més coneixement del que fem i com ho fem. Parlar una mica de vosaltres, de la colla. Per lo que m'ha dit el Joan Carles, ja heu començat temporada el cap de setmana passat i ja esteu començant a rodar. Que això és important, no? També vosaltres teniu la temporada una mica diferent de la nostra, encara que ralentiu una mica a l'estiu, però vosaltres sí que seguiu pràcticament des d'ara fins a octubre-novembre, no? I nosaltres sempre fem uns talls més radicals, no? Perquè, evidentment, nosaltres a l'estiu, juliol i agost és impossible fer res, ni per assajar, i pel Nadal, tampoc. O sigui que anem fent més o menys així. Però, està bé que comenceu. Joan Carles, quina és la planificació que teniu ara d'aquesta temporada, de com arrenqueu, què voleu fer, quins plantejaments teniu? Hem arrencat prou bé, diríem, la primera diada que va ser aquest diumenge passat, doncs, en participació va estar francament bé, molt superior a l'any passat. La presència en els assajos estem una mica per sobre l'any passat i dintre dels objectius que ens hi marquem, el principal és, diríem, fer la millor actuació que vam fer l'any passat, fer-la dintre d'aquest primer tram de temporada, abans d'estiu, que és el 4 i el 3 i el 7 de 8, i la idea inclús és, si els assajos d'avui, per exemple, i d'aquest divendres van bé, doncs que el 4 de 8 pugui anar aquest diumenge a plaça, si no, doncs aniria a la següent actuació. Portar el 3 de 8 relativament aviat també, sobre el mes d'abril, principis de maig. I el 7 de 8, que és un castell que necessita de molta més gent i una mica més de preparació en el cas nostre, perquè necessita assajos amb 120-130 persones mínim, doncs intentar portar-ho a l'aniversari nostre, que és el mes de juny, o a l'actuació a Barberà del Vallès, que és com la nostra segona casa,
i que és per les festes de Sant Pere, la festa major de Barberà, que és a principis de... No, que és al mes de juny, perdona, al mes de juny també. Diríem que estem en un moment molt bo des del punt de vista de la participació, de que l'any passat va ser una recuperació també d'algunes construccions que després de la pandèmia doncs, ens estaven costant molt. També és veritat que des del punt de vista social la pandèmia va fer mal des de la marxa de Castellers i el que ha estat el procés de recuperació, com moltes altres colles de les nostres característiques, però jo crec que mica en mica, des del 2021 que vam començar a recuperar la nostra activitat, doncs fins ara hem anat recuperant les construccions, algunes no les hem deixat mai, com és el cas del 4 de 8, cosa que ens plau molt. Poder dir que som de les colles que inclús l'any de pandèmia doncs, van poder descarregar-ho abans que ens tanquessin i a hores d'ara doncs, és el que et deia. Aquests són una mica els objectius marcats. A partir d'aquí, del que passi en aquest primer tram de la temporada, en funció dels assajos, en funció de la participació, doncs plantejar-nos altres construccions de 8,5, que ja és un salt qualitatiu molt diferent i que necessita de molts assajos i de molta pràctica i de molta, diríem, de molt convenciment de tots plegats. Jo et volia fer una pregunta trampa, A veure, tu com a cap de colla, cada cop que li preguntes a un cap de colla d'alguna colla, és igual la que sigui gran o petita, sempre els hi preguntes què t'agrada més? Els castells amb folre, sense folre, nets i tal, i tothom et diu, ara últimament, com que les coses no van gaire bé amb el número de camises, assajos i actuacions, tothom et diu, no, els nets. Però vull que em contestis de veritat. Què t'agrada més? Castells amb folre, castells nets? Dels que nosaltres podríem abordar aquesta temporada, jo prefereixo el 5 de 8 que la torre de 8, amb folre. Però és un tema personal, és un tema que em sembla que el 5 de 8 és una construcció que no fem des de fa molts anys. Tens en compte que nosaltres, just abans de la pandèmia, una de les últimes actuacions, que em sembla que va ser a Cervera, vam acabar amb la torre de 8 en folre. És un castell que nosaltres hem tingut més recent, però el 5 de 8 que l'havíem fet, no recordo si 17 o 18 vegades seguides sense caure, ens va caure, i el vam anar perdent amb la marxa d'alguns castells de tronc i demés, i és un castell que costa molt de recuperar. I el fet que l'any passat poguéssim recuperar el 3 de 8 i que crec que aquest any el podem tenir relativament aviat, doncs ens obre la porta del 5. Ja veurem si els 5 són capaços aquest any de portar-ho a plaça, però aquest és una mica l'objectiu i és un castell que fa il·lusió. A nivell personal, entre els castells amb folre i els castells sense folre, jo tingués en compte que el meu castell ideal és el 4 de 9 net, sense folre, em refereixo. Per tant, ja et responc amb això. Molt bé. I, Mario, com teniu l'organització de la colla? Quanta gent sou ara actualment? Com us organitzeu bàsicament amb una colla grossa? Perquè vosaltres sou una colla grossa. No podem parlar que sigueu una colla ni mitjana ni enorme, però sou una colla molt grossa. I com ho veieu? I sobretot dins del marc que poder... Vull dir, nosaltres sempre tenim el problema de que estem més lluny de Catalunya, que no tenim colles a la vora i que tenim que portar gent aquí, no? Colles d'aquí. Però, esclar, vosaltres teniu... És que esteu al cor del món casteller, no? Vull dir que teniu Sant Cugat, teniu Terrassa, teniu... En fi, teniu tantes ciutats i pobles al costat que teniu possibilitats de fer actuacions pràcticament cada setmana, si volguéssim. Com ho organitzeu, això? Pues sí, la veritat és que bueno, per sort estem molt ben ubicats, no? I com tu dius, oportunitats de fer diades ens en surten moltes, no? Nosaltres tenim un equip d'exclusiu de calendari, que és qui s'encarrega d'organitzar les diades amb les diferents relacions públiques de les altres colles. Llavors sí que sé que abans de tancar els calendaris tots van com bojos per acabar de tancar les últimes diades, i sí que és veritat que hi ha caps de setmana on tothom munta moltes diades i llavors tens una mica per escollir, no? Però després també tens el compromís de tornar a les diades a les altres colles que et conviden i comptar amb elles per les teves diades de casa, no? I així doncs vas fent una mica el calendari. Llavors, seguint el que deia el Joan Carles, jo crec que aquest any ja es va notar a la primera diada de la temporada
on més o menys a plaça érem unes 160 persones castelleres, no? dels Saballuts, que això, si no m'equivoco, són unes 35 persones més que l'any passat. Vale. Llavors, des del 2000, almenys parlant des que jo soc president, que vaig començar el 2021, o sigui, el 2022, just després de la pandèmia, ha anat increixendo tot bastant cap amunt. De tenir, no arribar a 90 persones als assajos, ara els últims a ser 130, 140, els assajos importants, inclús arribar a ser més de 200 persones a plaça l'any passat a la Diada o a la Festa Major, són números que no es repetien des d'abans de la pandèmia. Llavors jo considero que això és tot un encert i tot una fita que hem pogut aconseguir amb la feina de la gent que estava abans i la feina dels que estem ara tant a Junta com a tècnica com de la colla en si, i que espero que segueixi aquesta temporada cap amunt i poder seguir fent almenys el que diu el Joan Carles, repetir el de l'any passat i anar un passet més cap endavant. Sí. Molt bé. I ara estem planificant aquesta visita vostra a Madrid. Teniu un repte vosaltres. Vull dir que ara esteu darrere d'una colla grossa com Castellers de Terrassa, que van venir l'any passat, Minyons de Terrassa, i ara el juny que vindrà les Joves de Valls. Vull dir que teniu el nivell molt alt, no?, del que tindreu que fer. No us demano que feu més que els que han fet més fins ara, no?, que ja veurem a veure com va. El límit a Madrid està en què s'ha fet, van fer fa temps, la colla de xiquets de Valls va fer un 3 de 8, ara els Minyons van fer un 3 de 8 i un 4 de 8, i les Joves de Valls estan planificant arribar a fer un de 9 a Madrid, no? Us demano que veure què podeu fer, no? Me'n dirigeixo més al Joan Carles com a cap de colla. Què és el que podreu arribar a fer a Madrid si tot va bé i amb la gent que vingueu, que no sé quanta gent teniu planificada que vingui. Ara mateix estan oberts a través de l'app perquè la gent es vagi apuntant. Dependrà molt de quan siguem i de qui siguem. Per tant, necessitem, per fer un 4 de 8 o un 3 de 8, necessitem bastanta gent. Ho veurem. La nostra idea de moment és veure com evoluciona la gent que s'apunta i com evolucionen els assajos. Jo crec que des del punt de vista de les construccions, el 4 de 8 segurament l'haurem portat a plaça abans, però ja et dic que dependrà molt de que tinguem les peces de canalla, tronc i pinya necessàries per poder fer-ho, i si no, doncs farem castells de sediments, segurament. Però, de moment, encara és una mica d'hora per saber-ho. Perquè, per exemple, aquest any passat hem tingut concurs a Tarragona, no? Veu quedar força bé, veu arribar a la final de diumenge, i doncs... No, vam anar dissabte, a la final de dissabte. Perdona, sí, dissabte, no? Vale. I, però veu fer una bona actuació i... Va ser el moment que vam recuperar el 3 de 8 i, per tant, va ser un dels moments de la temporada. Per nosaltres, segurament, conjuntament amb la Diada que vam recuperar el 7 de 8, doncs els dos moments més especials. Sí. Que és una fita molt important. Per vosaltres, m'imagino que també, no? Per nosaltres, sobretot, no anar a fer castells amb una colla, però sí que col·laborar amb colles. Jo he estat amb vosaltres, aquest últim no, perquè estic lesionat i no hi vaig poder anar, però a l'anterior concurs sí que vaig estar fent pinya amb vosaltres i realment és molt maco, sobretot per les colles que són petites i pels que fem castells més petits i no tenim tanta experiència com vosaltres, sentir-te dins d'una pinya d'una colla que està fent un castell de 8 o un castell de 9 és impressionant. I sobretot, a mi m'agrada molt quan veniu, sobretot a Madrid, només el fet de veure com assageu. Vull dir, perquè són paràmetres molt diferents a el que fem nosaltres, evidentment, no? Juguem amb menys gent, juguem amb unes condicions que poder no són les idònies perquè tenim molta gent nova sense formació, que és complicat, l'has de formar i li costa a la gent, sobretot
quan són gent que no són ni catalans, que no han vist un castell en la seva vida, i això és complicat, no? Però veure-us a vosaltres amb una colla que se suposa que hi ha gent que porta molts anys, que té clares quines són les seves posicions, que tenen una tècnica individual millor, jo crec que és molt important per nosaltres, no? Anar veient, anar-nos fixant en què s'ha de fer. Perquè vosaltres, evidentment, teniu una experiència que no tenim nosaltres. Sí, és evident, tot és una evolució. I l'evolució hi ha una part de tècnica, de coneixement, una part que t'aporten altres colles, una part que vas aprenent tu, la teva manera de fer, la teva forma de fer, i la capacitat tècnica que els teus castellers vagin assolint. I, òbviament, per fer castells necessites gent. Per tant, el nombre és important. La canalla, la renovació de la canalla és fonamental. Que no perdi gent que aporta una capacitat tècnica determinada és important, però que la base la tinguis amb un mínim de coneixement per garantir l'estabilitat del castell, doncs també. Vull dir, és un compendi de moltes coses, com ja saps. Sí, sí. Jo li volia preguntar al Eduard, tu que ets antropòleg i també ets casteller i que estàs en aquest món, és un fenomen curiós, no? Jo m'agradaria que tu parlessis des del teu punt de vista de quin és el fenomen casteller en general, i ara ja entrarem en altres qüestions com és el de que ja també, evidentment, aquest és un programa que està fet per les colles internacionals o per les colles que són fora de Catalunya, com el cas nostre, i, bueno, doncs, ja ho lligarem amb això, no? Però m'agradaria que fessis una mica d'explicació del que representa el món casteller, d'aquests valors que sempre parlem que tenen i de com ho veus tu. Bé, els castells, és a dir, és una activitat que ja de per si sola crec que són molt fàcils de veure els valors que volen transmetre. Només anar a plaça, la gent que ens ve a veure molt sovint, ja de sovint els hi transmetem l'emoció i al cap i a la fi els castells no acaba sent res més que un espectacle d'ensenyar la capacitat de cohesió social que pot tenir un grup de persones. Sigui al barri que sigui en la ciutat que sigui, o en molts casos sigui en el país que sigui. Donen espai a creixement social, donen espai a vincles. I és això purament el que més crida l'atenció de la gent a la que entra. Amb els més nous de la colla, el comentari més sovint és l'acollida tan enorme i tan agradable que arriben a tenir moltes persones al trobar-se amb gent que no coneixen de res, que tenen històries totalment diferents, però que per 3 hores durant un assaig, doncs mira, estem fent castells. I la persona que tens al costat és exactament igual que tu. És aquesta manera d'igualar-nos una miqueta tots, posar-nos tots peus a terra, una gran part, els altres no, però anem tots junts i anem a intentar aconseguir una cosa i a veure si surt, i si no surt, ho tornem a intentar. I tornem-hi, i tornem-hi, i tornem-hi. És aquesta les ganes d'autosuperació de les colles i de la gent, això crec que és el que tira més endavant els castells. I és el que més fa que la gent vulgui formar-ne part. Realment és una cosa que tens tota la raó. Hi ha un dels valors fonamentals que jo crec que tenen els castells és el fet que tu et relacionis amb gent amb la que normalment no et relacionaries al carrer. O sigui, el fet que tu estiguis amb... Jo tinc 64 anys, estic amb nanos de 7, de 8, de 10, amb joves de 18, amb joves de 25, amb joves de 30, amb gent de 40, amb gent de 50, que probablement no coincidiríem ni per activitats professionals, ni d'amistat, ni de barri, ni de res, però que és veritat que coincidim tots en una activitat en la que formem part i tots som iguals. I tots som iguals. Jo crec que aquest és el principal valor d'un castell. Més el tema de la integració, perquè, com dius tu, el tema de la integració és fonamental. Gent que arriba a un poble o a una ciutat i no coneix a ningú, de sobte comença a relacionar-se
un grup de 100, de 200, de 300 persones amb les que coincideix assajos, actuacions, probablement després de fer una cervesa o a sopar o el que sigui, no? I a partir d'aquí s'integren. És veritat, nosaltres ens passa a Madrid, tenim molta gent que... Nosaltres vam començar que pràcticament fa 8 anys érem el 95% érem catalans, el 95%. Per què? Perquè és lo fàcil. Els catalans sabem el que és un castell i haurem participat o no, però sabem perfectament el que és, no? Però després quan arribes a una ciutat com Madrid, de la que jo faig la broma de que nosaltres tenim 7 milions i mig de potencials castellers, no hi arribarem a tenir-los mai, no? Però els tenim, perquè a més som únics aquí en aquesta zona. Però sí que la gent comença a integrar-se, gent tant de Madrid com de gent de l'estranger que viuen a Madrid. Al final, ara mateix, podem estar segurament amb un 50-50. 50% de catalans i un 50% de no catalans. I aquí poso totes les nacionalitats, madrilenys, no madrilenys, castellans, extremenys, andalusos, i d'Estats Units, i d'Anglaterra, i de tot arreu. I això també... I també després tenim una altra qüestió, els catalans que tornen. Els catalans que volen tornar a Catalunya perquè estaven per feina o estaven fent una carrera i han acabat, o fent un doctorat i han acabat, i tornen, no? Hi ha molta gent que es queda. I molta gent que la raó que diuen que és per la que es queden és perquè estan a la colla. Això és impressionant. Vull dir, el tenir més ganes de quedar-te perquè tu estàs passant bé, perquè estàs en una activitat que t'agrada i perquè tens coneixements de gent que probablement, com dèiem, no coneixeries mai si no fos amb aquest grup, és impressionant. Vull dir, això és superior al fet de voler tornar a casa, de voler tornar a lo còmodo, a casa teva, amb els teus pares, o amb la teva dona, amb qui sigui, i tal, però tornar a casa. Això són dues coses que nosaltres ho tenim molt cregut perquè és així, Vull dir que nosaltres ho estem vivint. Sí, a veure, és un espai que al final inclús crida cap a la nostàlgia d'allà on venim i d'allò que és casa. La majoria, al principi, de gent de la vostra colla eren catalans, era possiblement per nostàlgia d'aquelles activitats que trobaven a faltar de veure d'on venien. Clar, al final aquesta activitat es mou tant com nosaltres, per exemple, tractem molt sovint amb persones que no són de Catalunya, jo mateix no soc català, moltes persones que no venim que no som nascuts aquí, però que al final entrem aquí dins i ens enamorem una miqueta de l'activitat, de l'ambient, dels àmbits socials dels castells. No només els castells, que sí, que és una cosa preciosa i és una cosa única. Però hi ha moltes coses tan a darrere de la colla que crec que és el que porta aquest vincle que es fa. I ara volia entrar una mica pel tema aquest que estem nosaltres formant part, no? D'aquest de les colles internacionals. No sé com veieu aquest fenomen, volia demanar als tres una opinió breu. Sé que el Joan Carles té pressa perquè té una altra cosa que té que marxar ràpid. Si de cas et deixo que tu, Joan Carles, que comencis parlant tu. Vale, a mi em sembla la línia del que portava el Duar també, que és una de les coses més interessants que podem exportar. La cultura també s'exporta. I al igual que acceptem la cultura d'altres països, doncs perquè ens arriba a través del cine, de la literatura, en altres moments de la pintura, per qualsevol via, nosaltres podem exportar cultura i exportar castells és exportar cultura amb uns determinats valors. Que això vagi arrelant de la mà de les comunitats catalanes, però que es vagi desenvolupant, incorporant persones d'aquells països, d'aquelles ciutats que s'ho senten seu, que s'ho fan seu, que ho viuen, que fan la seva experiència i per tant també faran la seva aportació i la modificaran i l'aniran incorporant amb les seves característiques, a mi em sembla que és un element superinteressant, la veritat. Jo crec que és un fenomen que el problema que té és que per poder progressar necessita un volum de gent gran, però des d'un punt de vista del que aporten valors, que ara es comentava, doncs em sembla que inclús en petits grups reduïts es comença a palpar, es comença a percebre.
Al final, els castells és una cosa que és bastant contracultural a dia d'avui. Primer, perquè és una tasca que els fruits són a llarg plaç, quan estem en una societat que vol la immediatesa de manera constant, i és una cosa absolutament col·lectiva, en un món individual, en un món molt individualista. Per tant, entendre que estàs fent una tasca que necessita de molt temps i de molta gent, en el context en el qual hi vivim tots, doncs és una manera de contraposar-nos o de contraposar uns valors diferents dels que imperen segurament en una societat com la nostra. Molt bé, Joan Carles, jo, si tens Jo que us marxar a deixo marxa... perquè he d'anar a un tema familiar i després he d'anar a l'assaig. Vull dir que Moltes gràcies, Joan Carles. Els entretinc poc, Molt bé. Gràcies. Mario, què n'opines? Adéu. Doncs mira, a mi m'ha tocat de primera mà. Jo opino tant com per lo que us deia que m'ha tocat de primera mà, perquè tenia uns familiars que van estar a una colla, de fet, a Sydney. A mi m'encanta també exportar la cultura nostra cap a fora, i sobretot perquè molta gent que comença a tocar els castells, no, perquè viatgen i estan d'Erasmus o estan de viatge de treball, per exemple, en aquest cas a Austràlia, doncs aquestes dues persones van buscar la comunitat catalana que hi havia a Austràlia, que en aquest cas feien amb els castellers de Sydney, es van formar els castellers de Sydney i el tornaven a venir a la colla. O sigui que hi ha gent que comença a una colla internacional, no? I com estan de passada, com aquell que diu, doncs després quan tornen aquí a Catalunya llavors es poden adherir. Ara no sé si ho heu parlat abans, ho heu comentat, nosaltres ens hem fet padrins dels castellers d'Estocolm. Vale? I clar, per nosaltres és tot un honor, no? ser padrins d'una colla internacional, i estem molt contents de poder col·laborar tan activa com passivament amb els castellers d'Estocolm, i estàvem mirant de fer una diada allà. O sigui que per mi l'opinió que tinc jo sobre les colles internacionals és que m'encanten. I tu, Eduard? Bé, jo crec que el fet de poder veure com la resta de gent reacciona, veu i viu el que nosaltres tenim aquí a casa, crec que això és una cosa que té un valor impressionant. Tinc molts coneguts dels castellers of London, d'Anglaterra, que quan van començar tenien una curiositat i volien ensenyar i volien aprendre. I és aquestes ganes d'agafar una cosa de casa, voler-la portar fora i voler compartir. És una cosa preciosa. I un dels moments més macos possiblement també són les diades internacionals. La diada internacional de Tarragona, que es fa en els anys de concurs, és una trobada impressionant de tants països diferents volent fer el mateix i volent demostrar que ells també, i no necessàriament siguin persones catalanes. Com bé deia el Mario, molts poden ser de passantia i poden ser de coses temporals, i que al final a les colles de Catalunya ens beneficia també aquesta divulgació. Però veure també com ells estableixen una colla, un cercle social, nosaltres poder aportar el nostre granet de sorra, sigui de la manera que sigui, i sobretot el divertit que és sentir com tanquen un castell en anglès o en francès o en suec. O en castellà, com nosaltres. En castellà. Bueno, Mario, jo et volia preguntar, no sé si les segueixes habitualment, les colles o les actuacions i tal, probablement la del concurs de Tarragona, com deia el Duart i tal, sí. Ara ha començat, primer en poques, ara
probablement ja som rondant les 20. Vull dir, ja el número ha crescut molt. Però és que en paral·lel hi ha, sobretot algunes colles que estan arribant a un nivell que ho he comentat amb diverses persones amb les entrevistes aquestes que vaig fent, que jo no sé en quin plaç, no sé si en un any, en 2 anys, en 3 anys, però jo crec que arribarà un moment que alguna d'aquestes colles, i ojalà sigui la meva també, que podem arribar a formar part del concurs de Torredembarra. Jo crec que tampoc seria tan raro. Per exemple, ara mateix comento pel nivell que té en aquest moment i per el que va ensenyar a Tarragona, no? Copenhague. Copenhague ho està fent molt bé i Copenhague està en un moment en el que en qualsevol moment donaran el salt al 7. I no crec que triguin gaire, probablement sigui aquest any. Això és una evolució. Jo crec que la coordinadora, que fins ara ha considerat que això era un fenomen que s'havia de recolzar perquè era formatiu, era educatiu, de què és l'activitat i tal, ara ja està veient que el nivell comença a ser un nivell bastant curiós. Com ho veus? Jo crec que tenim molt a tocar de mà quan van venir al concurs, crec recordar el 2016, els xiquets de Gansu, no? Que van crear una colla de la nada i van venir i ens van plantar un castell de nou a la cara, no? Sí. O, per exemple, no són colla internacional, però els Govindas a la Índia també ja estan fent torres de 6 i pilars de 5 i tal. Aviam, jo crec que és que no sabria com explicar-ho. Les colles que ojalà sigueu vosaltres, que arriben a nivells del concurs de Torredembarra i que segurament passin per davant d'altres colles aquí convencionals, no? Que algunes ja no les consideren com a colles, sinó com a agrupacions, o han canviat una mica el format perquè no han arribat a fer les diades que demanen, no? Per ser colla de ple dret. A mi, si al final aquestes colles internacionals acaben passant per davant i acaben anant al concurset de Torredembarra, doncs benvingudes siguin. Jo crec que els castells a tothom ens agrada per aquestes ganes de superar-se un a si mateix, no? I cada vegada fer castells més grans i arribar a una massa social encara més gran, que és el que tot ens interessa, perquè la massa social és el que fa créixer la colla. Doncs això, nosaltres encantats i ojalà totes les colles internacionals o la gran majoria poguessin arribar a tenir el volum de gent suficient per fer castells de 7. Molt bé, hem d'anar tancant el programa i agrair-vos a vosaltres dos i al Joan Carles que hagi pogut estar aquí en aquest programa. Ens veurem, si tot va bé, a Madrid el dia 26 d'abril i ens saludarem i farem castell junts, que és del que es tracta, no? Correcte. Molt bé, doncs moltes gràcies, Eduard, moltes gràcies, Mario, i fins una altra. Moltes gràcies a tu. Adéu, adéu. De Madrid al cel. Elevem la passió castellera, portant l'esperit català a cada racó del món.